Bé, estem com cada any al Fossar de la Pedrera per fer un reconeixement a tota aquella gent de la UGT que ha lluitat pels drets socials, pels drets laborals, pels drets democràtics. Van posar ja fa alguns anys aquest monolit en reconeixement de tota aquella gent que ha perdut la vida o l'exili, però també al mateix temps ho celebrem al voltant del 14 d'abril perquè és la data en positiu. Si els feixistes van fer el cop d'estat i l'alçament feixista, si després hi ha hagut repressió, va ser pel que suposava la Segona República com a model social i democràtic, amb una millor educació, amb una millor sanitat, amb una millor democràcia, amb les 8 hores per tothom, que va ser el primer que el ministre ugetista Largo Caballero va fer, només proclamar la Primera República, i per tant nosaltres volem evidentment fer el reconeixement a tota aquella gent que ha lluitat, però sobretot volem repetir, perquè si no ho repetim nosaltres no ho repetirà ningú, tots els èxits i tot el que va suposar la Segona República. I esperem que potser vingui el dia que vingui la Tercera República.